Els pulmons de la marca Marlboro, colesterol per damunt de 200. Les bifocals són per a mirar i l'orfidal per no matinar i viure al dia amb pa integral, aigua de marca, aigua mineral. I és que tenim una certa edat, no tenim pressa per acabar, deixem les flors per a celebracions, les despedides només per amor, i si hi ha flors per a culebrons. El rock and roll és la religió, una cervesa, un ritual, i és que tenim una certa edat, i és que mirem de prop el passat. Ja no tenim el mur de Berlín, ja no somiem amb més llibertat, ja no cridem, no passaran, ja no pintem diguem-ne públicament, ara veiem el món trontollat, ara votem i s'ha acabat. I és que